El naufragi ha estat total. Se m'acosta una ombra. Cau ràpidament en l'abisme. És un cadàver. El ventre esquarterat. L'ha mossegat un tauló. Li ha robat el dinar. Arròs, galetes, carn de llauna. El fetge li penja de la panxa. A Lampedusa, la policia vigila les zones a l'espera dels cadàvers de l'últim naufragi. I a l'altra banda? Mahama, tu què faràs? Baixaràs al mar a remenar l'aigua? Em caigo als pulmons. Tinc por. No puc cridar. Morir significa ser emmordassat. M'enfonso entre passaports falsos, bosses de plàstic, texans gastats, papers descolorits, algun entrepà mossegat i només un restall de dents. Un restall de dents entre 700 clandestins. Aquest és el patrimoni del naufragi. De sobte un sotrac. El contacte enterboleix l'aigua. Sembla que hi hagi sorra. Potser és Lampedusa Beach, la part submarina de Lampedusa, la platja dels que estan a sota, el color mai vist d'un parasol abismal. Els cabells s'esfilargassen en l'aigua fosca com si fossin algues. Eixams de peixos m'envolten. Un peix em besa. M'ho sembla. Em frega la boca. Ja sent olor de gangrena o és amor sobtat per un intercanvi d'espècie. El beso, li torno. Aquest intercanvi d'espècies és el meu millor moment. És el nus crucial. No sé si un inesperat borbot de l'aigua pot considerar-se un orgasme. Pot ser. És el senyal. Ens besem amb passió. Intento desxifrar el sexe. No m'interessa si el peix té sexe. Tot està lligat a la fi, a la meva fi, a la immediata consciència que tot és allà, entre el peix i jo, amb un peu tot a fons. He arribat.